Ha hagut de passar 15 anys perquè el projecte de les promotores Prasa i Ordenación Sonsaura pugui tirar endavant, un projecte reduït respecte a la idea inicial que suposarà la construcció de 4 hotels de luxe, un centre comercial, 490 habitatges i zones verdes que afectarà a més d'un milió i mig de metres quadrats. En total, 2.800 places, 5.000 menys de les previstes. Un projecte que creiem nosaltres té una part molt positiva, que és que s'ha posat la qualitat per davant de la quantitat, no? Allà hi ha previst uns hotels que han de ser obligatòriament de 4 o de 5 estrelles. El que volem és, d'alguna manera, reactivar son parc, no? I que turísticament guanyi en qualitat, guanyi en valor. El projecte arriba amb el consens de partits polítics i promotors i rondarà els 200 milions d'euros. Al mig d'aquest camp de golf és on es preveu construir el primer dels 4 hotels de luxe que contempla el projecte. A partir d'aquí, i en intervals de 3 o 4 anys, s'aniran edificant la resta d'elements de la nova urbanització. Els promotors esperen que el projecte estigui totalment acabat d'aquí a 15 o 20 anys. Però abans d'iniciar les obres d'urbanització aquest mes d'octubre, les promotores hauran de complir un conveni firmat amb l'Ajuntament que els obliga a fer millores a la part ja consolidada del nucli turístic.